seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Soc Amparo Palomares, tinc 55 anys, vinc d'una família obrera, que era conscient de que era obrera. Mon pare era obrer, albañil, i ma mare mestressa de casa. En un rol masclista total, mon pare era listo, però ma mare ho era més i estava a la sombra. En eixa referència em vaig criar jo. La política en ma casa sí que estava present. Mon pare sempre ha sigut socialista incondicional i ma mare, després de morir mon pare, ens van donar compte que anava un poc més enllà de l'esquerra. En ma casa estava molt present una figura que era com si fos l'avi patern, perquè mon pare es va quedar sense pare molt prompte i era mon tio Joaquín, que era un republicà de llibre, que diem nosaltres, era un republicà cult i a més que havia lluitat per les seues idees. Crec que això també m'ha influenciat sempre per la forma de veure la societat. Pensant en tot això també m'ha influenciat que em vaig educar en un col·legi públic i si bé en la primera fase era quan encara estava Franco en marxa, va arribar un moment que va ser quan jo anava a 5è, va ser quan es va morir Franco, i en 6è, que era quan jo era adolescent, va començar a entrar nou professorat que parlava en valencià, que ballàvem dansaes, que parlaven allò de nuclears no gràcies, i que vam començar a sentir parlar de l'amor lliure. O sigui, va ser tota una revolució quan jo era adolescent. Van ser més contestataris, van ser més, qüestionaven més la realitat, crec que això ens va condicionar. I després la pasta, que diu ma mare que té cada un, que sempre, això sí que és algo que ens ve donat, de conforme som. Sempre hem dit en ma casa que era especial perquè no encallava mai el que tenia que dir, el que pensava que era just, i sobretot era especial per a clavar-me en líos. Sempre dius que eres especial per a clavar-te en líos perquè no et calles mai i al final acabes carregant en tot. Això és un poc un sello que m'ha anat arrastrant i que m'ha portat laboralment i encamant socialment, m'ha anat portant un poc la trajectòria. Estava analitzant un poc quan venia, per les preguntes que m'havíeu fet i ha reflexionat, i pense que aquestes coses són prou importants, han sigut un poc el que m'han marcat. Vaig estudiar Belles Arts i m'ho vaig deixar i me'n vaig anar a casa, vaig tornar al poble perquè em vaig casar i vaig abandonar els estudis. Vaig començar a treballar en videoproduccions i vaig estar uns quants anys treballant en videoproduccions, després vaig tindre els meus 2 fills i al cap d'un temps em vaig dedicar a la decoració d'interiors i he estat com 15 anys treballant en decoració d'interiors. Quan va vindre la crisi vam tindre que reestructurar-nos i em vaig preparar unes oposicions i vaig aconseguir tindre una plaça de celadora en l'Hospital de Gandia. Ahir va ser quan vaig començar a contactar més directament en comissions. Jo ja de 16 anys m'havia inscrit a comissions obreres, era afiliada, però quan vaig començar a estar de ple en el món del sindicat va ser en aquest moment. I això era el 2010, no fa tants anys. Abans d'això sempre havia tingut una posició reivindicativa allà en els llocs on anava, sempre feia un poc de representant dels meus companys, però era algo que jo no era conscient, no era algo com casual, però ahir va ser l'oportunitat de fer-ho sistemàticament. Quan vaig entrar a treballar a l'hospital, al cap d'un mes i mig, uns companys em van dir que
que jo tenia el perfil, que portaven anys buscant algú i que jo tenia el perfil per a ser delegat sindical i que si volia ser-ho, jo es vaig dir que jo no era la persona adequada perquè no coneixia el context, però va haver alguna cosa que em va fer tirar endavant, i és que, i ara vaig a tornar enrere, en l'últim treball que vaig tindre em van fer un acoso laboral de llibre i el sindicat, o sigui, una persona en concret del sindicat, va ser qui em va recolzar, perquè la meva família, a pesar d'entendre'm i tot, sempre, perquè no patira, sempre em diuen deixa-ho estar, no? I jo, en la meva forma de ser, d'allò de que la justícia entre tot, volia tirar endavant i volia arribar fins al final. I van ser les persones del sindicat les que em van acompanyar en aquest procés, no? Jo sempre sentia que aquesta experiència que jo havia viscut la podia transmetre als altres, no? I podria ajudar als altres en situacions així. Clar, quan de repent em va passar per davant, les persones que em van ajudar eren del territori i les persones que em van proposar que estigués en la secció sindical eren de la federació, no tenien res que veure. Però quan vaig veure aquesta oportunitat d'ajudar, no vaig poder dir que no. Vaig dir, esta és la meva. I allà que vaig anar. A partir d'ahir vaig començar a treballar en la secció sindical, després ens van presentar les eleccions i vaig formar part de la Junta de Personal i, a més, paral·lelament, també van haver eleccions en la Unió Intercomarcal, Ribera-Safor, i em van nomenar membre de l'executiva i em van proposar que tinguera la responsabilitat de ser secretària de la dona de la Unió Intercomarcal. I vaig dir que sí. I vos vaig a dir avui per què vaig dir que sí. Perquè avui vaig a confessar-me. A veure, jo he tingut dos matrimonis, no? Un de tants, en un dels dos una persona vaig tindre una situació de maltracte. I aquesta situació va durar com 7 anys, després jo vaig eixir d'aquesta situació. Jo vaig ser una dona maltratada, i van passar 7 anys i en el temps jo ho vaig superar, em vaig empoderar i vaig eixir d'aquesta situació. Però sempre per la meva vida passa gent que sense buscar-ho i no sé per què, sempre passa gent que ha passat per aquesta situació. I llavors jo faig el mateix que van fer amb mi. El que faig és acompanyar-les, fer-les com si fos d'una germana major o també inclús a voltes de fedatària, o sigui, acompanyar-les al jutjat, acompanyar-les a deixar els xiquets a l'home, quan van a deixar-los a l'home perquè tenen por, vull dir, ha fet aquest paper. I aquest paper el feia d'una manera molt de tu a tu, saps? D'una manera molt primitiva, no? Instintiva. Quan em van donar l'ocasió de que jo fera aquest paper de secretària de la dona, un paper més feminista i més estratègic, vaig pensar que no estaria a l'altura, però vaig pensar que era una oportunitat per a millorar tot això. Quan em vaig donar compte que realment era una oportunitat? I és quan em vaig sentir realment part d'aquest projecte. I va ser en una escola d'estiu que vaig vindre ací, al Teularet. En una escola d'estiu que van començar a parlar d'estadístiques, que van començar a parlar de com eren les dones en general, van començar a desvelar-me el patriarcat, que jo no sabia, jo sentia les fletxes, però no sabia d'on venien. I en l'escola d'estiu és com si de sobte hagueren destapat un teló i haver vist aquests fils que ens mereixen, era alguna cosa així, no? Com si digueren que de sobte veia d'on venien les estratègies i quina estratègia podien tindre conjunta per a desmantelar-les. Què va passar? Que em vaig enganxar, no? A investigar, a anar a totes les escoles, a anar a totes les conferències que veia i en temes també de l'LGTBI, o sigui, va ser com una apertura brutal. Quan va arribar un moment que jo pensava que sabia més, era quan em donava compte que encara sabia menys. No sé, era aquesta sensació de ara sé això de què va, però conforme investigava anava eixint més coses. Per què em va enganxar això? Perquè vaig veure
A veure, jo ja estava en comissions, no? I sabia que això tenia una estructura i que sempre pense que és una estructura lenta, però que al final arrasa, no? Jo dic de comissions que és un tanque que va lento, però que al final arrasa, no? I jo sempre he sigut de les persones que ha volgut que les coses canvien, que es modifiquen ràpid. I entonces pensava, esta organització necessita a mi perquè necessita algo que es pentege, algo que remeneja tot, no? Des que vaig començar en la responsabilitat de la Secretaria de la Dona de la Unió Intercomarcal fins ara, jo crec que ha canviat tot molt. És veritat que quan jo vaig entrar era com un poc, encara no sabia de què anava, no? I era més organitzar accions formatives, organitzar les efemèrides i donar-li un toc, una visió més feminista a l'executiva. Però conforme vaig anar avançant i quan vaig assumir la responsabilitat de la federació, va ser quan ahir, a més coincidís en la quarta ola feminista, que ja va ser una explosió, ha sigut una explosió, no? Una revolució realment social potent. I ha sigut com algo que era com més simbòlic, has començat a tindre pes important de negociació, pes important de poder. O sea, realment és com si fos un poder incipient de la dona, un poder incipient d'esta mobilització feminista. I ha vist com realment has començat a fraguar aquest feminisme dins del sindicat, perquè el sindicat, no ens enganyem, el sindicat és un món patriarcal també. O sigui, la societat patriarcal atravessa tots els estadis i el sindicat també té gent de tot tipus. Conforme ha anat avançant la reivindicació social, això ha anat entrat dins del sindicat. És veritat que la nova federació, la federació a la que jo pertany, que és la Federació de Sanitat i Sectors Sociosanitaris, té un toc un poquet més feminista. N'hi ha altres federacions, suposo que la d'indústria, que tindrà altres visos, però la meva és més feminista, però així no hi tot, n'hi ha una necessitat. I jo veig que el poder del feminisme ha anat ixint, però a flote. De fet, ara estem negociant plans d'igualtat, o sigui, les últimes normes ens han donat bases superconcretes per a tindre més capacitat de negociació, bases per a poder entrar a tots els planos pràcticament importants dels temes d'igualtat. Estem negociant plans en empreses que tenen menys de 50 treballadors i treballadores. Tenim la possibilitat i l'obligació d'entrar a negociar plans en aquelles empreses que no hi ha representants. Per tant, tenim la possibilitat d'entrar i, a més, de millorar les seves condicions laborals. Que he portat una vida laboral polifacètica, extremadament abrupta, no? I que ha combinat en els estudis, perquè després vaig acabar Belles Arts i després també soc artista i he fet moltes coses, no? I he tingut que... no sé si és renunciar, no? A la part de conciliar més, a la part d'estar més en els meus fills, però jo penso que he sigut una mare i un pare, perquè no tenia el referent patern, no col·laborava, però així com a principi, això sí que és important, perquè a principi, antes d'estar més en contacte en la mirada violeta, jo sempre havia tingut la sensació de que sentia la culpabilitat de no haver sigut una mare tradicional, el que s'espera sempre, després d'entrar en esta sororitat, m'adona compte de que no, de que al final m'he permès donar les circumstàncies, fer el que podia i fer sobretot el que volia. Vull dir, i pense que, i d'això estic satisfeta perquè crec que això és un aprenentatge que li dono, un exemple que li dono als meus fills, de no renunciar, perquè jo ma mare la volia molt, però sempre, es va morir fa poquet, i sempre pense que va ser una vida de renúncia. I jo sabia que jo no volia fer això, i no volia donar aquest exemple als meus fills. I crec que això per a mi és superimportant, que em sent satisfeta d'implicar-me socialment, em sent satisfeta de lluitar per al feminisme, em sent satisfeta d'estar en la meva federació i intentar remenejar-ho tot perquè
perquè això és el meu impuls vital, a part de ser mare. El nostre sector és especialment feminitzat. És un sector sanitari i sociosanitari, és un sector que pareix que no, però també té desigualtats estructurals en qüestió de gènere, és essencial per a la vida, fixeu-vos el que ens ha demostrat el Covid, és essencial per a la vida i en aquesta situació de Covid s'ha demostrat que, a més de la càrrega del treball que han tingut les treballadores, s'han vist en els xiquets en casa, s'han vist tindre que cuidar dels majors perquè estaven en centres de dia tancats. El que tinc clar que ha demostrat el Covid és que quan els problemes són importants en la societat, els problemes de les dones deixen de ser importants. I jo crec que sols una societat pot ser millor si realment quan els problemes de les dones es consideren com a importants per a tots, per a homes i per a dones. La meva tasca és coordinar la formació, coordinar sensibilització, intentar també que les delegades s'empoderen per acabar assumint càrrecs. A més, assessore, tutoritza i acompanya en plans d'igualtat, en la negociació de plans d'igualtat, i també cabrejar-me, sobretot quan tenia una víctima de violència de gènere, i actuar en conseqüència coordinadament amb tota la gent de Comissions Obreres.